Bon dia. En primer lloc, volíem agrair les paraules de la nostra consellera, del director general de Serveis Penitenciaris, perquè bueno, la seva presència aquí la valorem com un recolzament important per la nostra tasca. No? I també, per suposat, a la directora del CECFE per la seva acollida. Bé, doncs, un dia del mes de juliol de l'any 2017, el grup de referents de gènere dels centres penitenciaris ens trobaven davant d'un full en blanc com aquest. Sabíem el que volíem, però no sabien molt bé com plasmar-lo ni tan sols per on començar. Han passat els mesos i aquest grup gran doncs, es va concretar en un de més petit, més operatiu, constituït per al Jordi, la Sara, la Montse, el Samuel com a expert i jo mateixa. I el full en blanc s'ha convertit doncs, en aquest programa de perspectiva i equitat de gènere que avui en forma de llibre, Gènere i presó, doncs us presentem i us presentem encara amb aquesta olor a impremta, no? I amb molta emoció i amb molta il·lusió, i jo crec que parlo amb això en nom de tots els integrants d'aquesta taula. Estem realment doncs, emocionats. No? Bueno, per què aquest programa? No? El programa neix de la demanda dels propis professionals del medi. Des de feia molt temps estava en el programa marc d'organització curricular, en el PEMOC, amb la forma de programa de perspectiva, però no tenia un contingut específic, estava buit. I sabem que les presons no són uns reductes aïllats i impermeables de la resta de la societat. La presó com a institució es nodreix dels interns i de les internes que provenen de cultures diverses, cultures amb uns sistemes de valors concrets, amb els seus estereotips, amb els seus prejudicis, amb el seu sistema de rols, i també es nodreix dels propis professionals. Nosaltres també estem inserits en un context cultural determinat, amb uns valors determinats. I tants uns com altres són els que donem vida al medi penitenciari. Estem en una societat molt canviant, en una transformació important per tot el que té a veure amb el gènere. S'està qüestionant el model patriarcat, del patriarcat. S'està a la recerca de models alternatius més justos i més igualitaris. I per altra banda s'està donant visibilitat a altres realitats que fins i tot han fet trontollar el propi concepte de gènere. Ja s'ha trencat el tradicional binarisme i s'està començant a parlar de gènere fluid. I bé, en aquesta societat en transformació és on nosaltres tenim l'aspiració de que les persones actualment privades de llibertat es reinsertin i ho facin com a persones crítiques, persones autònomes i persones que aportin a la seva vegada uns valors doncs, de justícia, de no discriminació, d'equitat. Clar, hem de dotar-los d'unes eines per fer-ho. No? I, per tant, aquest programa neix amb l'aspiració de ser una ajuda a tant a professionals com a interns en aquesta tasca rehabilitadora. De forma que el concepte de gènere o la perspectiva de gènere s'introdueix en el medi penitenciari d'una forma sistemàtica i amb una metodologia que nosaltres hem intentat que sigui molt planera i fins i tot atractiva. És important destacar dos trets d'aquest programa. Primer, hem intentat desvincular-lo del concepte de violència i del concepte de delicte. En el medi penitenciari, normalment, gènere va associat a aquests termes. Nosaltres hem volgut donar una visió molt més àmplia i més quotidiana del gènere, molt més holística. I per altra banda, no s'adreça només a les dones com a públic diana. Les dones no són o no som les úniques responsables d'introduir la perspectiva de gènere o la igualtat en la nostra societat.
tothom és responsable i per tant aquest programa va adreçat al conjunt de la població penitenciària, homes, dones, joves, a tothom. Però clar, la història, no, del full en blanc no s'acaba amb aquesta publicació, encara que ens fa molta il·lusió tenir-les entre les mans, i també aprofitem el CECFE per donar-li les gràcies per la seva ajuda per fer aquesta edició i a més en un temps rècord. No, no s'acaba aquí. El punt final de la història l'heu de posar vosaltres els professionals amb la vostra pràctica diària. Serà llavors quan es validi aquest programa, quan es puguin introduir millores, actualitzacions, els vostres comentaris, les vostres crítiques, i serà llavors quan realment tingui sentit aquest programa. Bueno, som molts i prefereixo donar la paraula als meus companys. Sara? Hola, bon dia. Jo, primer de tot, aquí hi ha gent que està molt acostumada a parlar així en públic, jo no, o sigui que, i a més amb un micro, però bueno. Una miqueta jo el que explicaré és com s'ha... Se sent o no? Sí. Com s'ha anat fent tot això, no? I és important, primer de tot, fer un recull una miqueta històric per entendre per què hem arribat aquí, no? Hem de dir que el 2009 ja comença a haver-hi, de fet ja n'hi ha, tota la figura de referents de gènere als centres penitenciaris. Llavors, a partir d'aquí ja es va treballant a cada centre penitenciari, es va treballant les qüestions de gènere. Arriba un moment, el 2015, que es decideix impulsar tota la figura de referents de gènere, i llavors és quan es comencen a fer tot un seguit de reunions amb l'assessorament de l'Institut Català de la Dona, i totes aquestes reunions tenien bàsicament dos objectius. Per un cantó, la formació dels referents de gènere, una formació no només teòrica i ja està, sinó una formació de debat, de reflexió, una miqueta per qüestionar i mirar de transformar tot el que comporta el sistema patriarcal dins de les presons. ¿Vale? I l'altra era una miqueta recollir com funcionen els centres penitenciaris per tal de veure com treballar, o les característiques dels centres penitenciaris, per veure com treballar tota la perspectiva de gènere. Llavors, com ha dit l'Helena, el 2017 és quan ja, diguem-ne, s'impulsa, es crea la COP, vale, de referents de gènere vinculat al programa Compartim, i es comença a elaborar ja el programa de perspectiva de gènere. Ara m'he perdut. Però passa res. El per què s'elabora aquest programa, la iniciativa, és perquè es veia necessari, diguem-ne que a nivell social es veu la necessitat de trencar i de modificar tot el que és el sistema patriarcal. I llavors els centres penitenciaris no deixen de ser unes institucions pròpies de la societat, i en aquests centres penitenciaris tots les dinàmiques patriarcals, rols de gènere, masclismes, queden amplificades tant als centres penitenciaris de dones com d'homes. Llavors es va veure la necessitat de crear un programa concret per poder treballar d'una manera determinada tot el tema de qüestió de gènere. Vale? Aquest treball que es va fer, tot i que ben cada un grup, sí que es va iniciar amb la col·laboració de moltíssimes persones i moltíssims col·lectius dels centres penitenciaris. Han treballat o han aportat reflexions, experiències, treballadores socials, psicòlegs, juristes, personal d'interior, educadores. Ha sigut una mica una feina bastant elaborada a partir de propostes de tothom. Vale? Llavors, en quant al programa, sí que el Samuel és la persona que ens ha estat assessorant i diguem-ne que era l'expert, i ha facilitat aportar, amb tota la teoria, hem pogut debatre molt i hem après moltíssim nosaltres mateixes. Llavors, ara és un cas, el programa sí que el vas... S'escolten? Ui, sí. Bé, primer de tot, tal com han apuntat les meves companyes, el programa ha sigut un programa que hem fet entre totes, de tots i totes, i per tant és un programa en el qual hem après molt, com acaben d'apuntar, i el que volíem plasmar sobretot, l'objectiu principal, que és el del programa, és el d'assolir una transformació individual en cadascuna de les persones
dels centres penitenciaris per tal que un cop fora s'arribi a la transformació social. I com hem intentat fer això? Doncs hem intentat fer prendre consciència de que el patriarcat és un sistema que no respon a quelcom que sigui natural o biològic, sinó que és una cosa artificial, cultural, és un element que aprenem. Per tant, hem de treure aquest concepte que hi ha a la societat, i òbviament també dins de que és la població dels centres penitenciaris, de que la societat, tal com és ara, de que el patriarcat és una cosa que ha sigut sempre igual, que és una cosa que no pot canviar, i hem d'ensenyar, hem de mostrar quin és el procés de socialització mitjançant el qual conformem el rol de gènere i per tant demostrar que és un element que pot deconstruir-se. No sé si m'estic explicant bastant bé, espero que sí. I bé, és l'objectiu principal del programa, per tant. El programa s'estructura, la seva estructura és en 5 mòduls, encara que el primer i l'últim mòdul són dos mòduls petitets. El primer és per introduir una mica el programa i establir unes dinàmiques de confiança entre els interns i les internes per tal que es pugui desenvolupar millor les sessions. I l'últim és una sessió, o són una o dues sessions per rebre un feedback, perquè creiem que és molt important rebre feedback per part dels professionals i les professionals i també dels interns i les internes, per veure en quin grau doncs, s'han aconseguit, hi ha hagut una consecució dels objectius que s'havien marcat, en quin grau s'han assolit els conceptes, etc. etc. Però el principal, el que és el gruix del programa, són els mòduls 1, 2 i 3, el de socialització de gènere, el segon, que és el de feminitat hegemònica, i el tercer, que és el de masculinitat hegemònica. El primer, el de socialització de gènere, que és el més llarg i crec que és molt important, el que pretén és visualitzar els mecanismes mitjançant els quals els homes i les dones assumim un determinat rol de gènere. És a dir, des de petits i petites, totes les persones rebem missatges per part del nostre entorn, de la família, de l'escola, etc., que conformen el nostre ideari, els nostres esquemes mentals sobre com hem de comportar-nos, sobre els nostres desitjos, sobre les nostres expectatives, etc. I, òbviament, això és diferent per homes i per dones. El que fa és subordinar les dones i col·loca els homes en una posició de superioritat. Creiem que és molt important mostrar el procés de socialització de gènere perquè precisament és fonamental per veure com tot això és après. No respon a cap element natural, biològic o diví. És a dir, les dones no són subordinades perquè així han de ser, sinó perquè hi ha un element cultural que des de petits i petites ens ensenya que han de ser així i que per tant això pot deconstruir-se. El segon mòdul, el de feminitat hegemònica, bé, aquest té com una doble vessant, doble objectiu. Per una banda, doncs, mostrar la realitat de les dones, tant a usuaris perquè prenguin consciència de com estan les dones i de les dificultats que afronten diàriament, com també a les usuàries perquè poden veure reflectides en moltes de les vivències que poden explicar-se. I d'altra banda, doncs, seguir amb el fil del programa, socialització de gènere, per mostrar com el rol de gènere femení no és una cosa natural, sinó que és una cosa pressa i que pot deconstruir-se. És una mica repetitiu, però creiem que és bo anar dient-lo diverses vegades. I en tercer lloc, el mòdul corresponent al de la masculinitat hegemònica, doncs, té l'objectiu d'explicar com l'home adopta aquesta posició de superioritat dins del que és l'estructura patriarcal. I és això, seguint el fil del programa, doncs, ensenyar com els nens i els homes, des de petits, doncs, reben missatges que conformen el que és el rol de gènere masculí. És molt important també perquè, com ha assenyalat l'Helena, és un programa que està adreçat a tota la població, és a dir, a usuaris i usuàries. Gran part de la població dels centres penitenciaris són homes, per tant creiem que és també fonamental, és primordial, doncs, demostrar com ells mateixos també han estat modelats per el que és el patriarcat. I bé, ja en part més tècnica, dir que els mòduls s'estructuren en sessions d'una durada aproximada d'una hora i mitja i que la metodologia per la qual hem decidit fer el programa és una metodologia deductiva, més tirant per el deductiu, és a dir, a partir d'un exemple, d'una prova, d'una dinàmica,
Doncs que els propis usuaris i usuàries arribin a la conclusió, arribin als conceptes. És a dir, el que volem és desenvolupar la reflexió crítica. No volem simplement que sigui un programa d'ensenyar uns conceptes i que es quedi ahí, no. Volem que siguin els propis interns i internes que reflexionin, que debatin i que arribin a les conclusions. Tot això amb un acompanyament dels i les professionals, òbviament. En relació amb això, dins del programa es pot trobar una part teòrica, una part on hi ha el que són l'explicació dels conceptes, més detallat, que això serveix de consolidació dels conceptes pels i les professionals, també de resolució de dubtes, i després trobem la part més pràctica, que és on hi estan totes les dinàmiques, totes les proves, i hem intentat fer una mica que sigui lúdica, entretinguda, més que res perquè teníem por de que el programa acabés una mica cansat pels interns i les internes, i així, si és més entretingut, creiem que serà millor, aprofitaran millor el que és. D'aquesta manera hem introduït molts elements audiovisuals, des de curtmetratges, entrevistes, pel·lícules, anuncis, hem introduït còmics també, poemes, jocs de rol, etc. El que sigui el més divers i lúdic possible. I això sí, tota la pràctica està pensada doncs, amb els recursos i amb les limitacions que hi pot haver en quant als recursos als centres penitenciaris, però no està orientat únicament a fer-se a centres penitenciaris, ja que pot extrapolar-se a altres àmbits, com l'àmbit educatiu, per exemple, i creiem que precisament, tal com està pensat, perquè hi hagi un feedback, pot aprofitar-se i per tant pot reinventar-se per altres àmbits també, pot reelaborar-se, millor dit, per altres àmbits. I en aquest punt és on dono la paraula a la meva companya perquè expliqui una mica en quin punt estem ara mateix al programa. Doncs el punt en el que estem és, ja ho teniu a les mans, no? Teniu un programa en suport paper que s'ha de posar en pràctica i també el tenim en suport digital, és a dir, que és un programa molt, com diu el Samuel, molt actual, en el que hi hem incorporat la tecnologia de com a forma de treballar. Ja us deia, no?, que hi ha vídeos, tenim un repositori de vídeos de les activitats, possibilitats de realitzar videorelats o narratives digitals al final del programa, és a dir, que és molt actual. El tema és un tema molt canviant, amb la qual cosa requereix d'una revisió permanent, és a dir, el programa no queda aquí, vull dir que està obert al feedback de tothom, tant dels interns, les internes, els professionals que el duguin a terme. Per la part que em toca com a bibliotecària, doncs, hem incorporat la bibliografia i la webgrafia, que la trobeu a la pàgina 235, que està oberta a suggeriments i que l'hem fet amb una base molt sòlida. Ens ha ajudat la biblioteca del CECFE, ens ha ajudat el Centre de Documentació de l'Institut Català de les Dones i també el Samuel com a professional del gènere. I després, jo volia comentar dues coses que per mi són molt importants, que el programa està adreçat a professionals del medi en el sentit ampli, és a dir, no s'ha tancat únicament a educadors i psicòlegs, sinó que els bibliotecaris també podem fer-lo i qualsevol altre professional. I això a mi em fa molta il·lusió. I després una altra part, que és que personalment tinc una aposta per la lectura com a eina terapèutica i he aconseguit que em deixin posar una mica els llibres com a eina terapèutica. Sí? I ja per concloure, el Jordi. Hola, porto patint mitja hora perquè no pensava que venien a la programada, al final han vingut, llavors, bàsicament perquè crec que haig d'agrair a la jornada, la segona taula rodona, al Manuel i al José Antonio, que també estan per allà, que són dos interns que han vingut de Brians 2, i a l'Amanda i a la Luisa, que acaben d'arribar, benvingudes. Perquè crec que l'aposta que fan elles i ells de venir aquí a explicar la taula rodona què és el gènere dins de presó crec que és el més interessant que pot haver perquè de fet són elles i ells els que apliquen aquest programa. Em toca explicar què volem aconseguir. Jo crec que el tema que volem aconseguir és un clic perquè ens vam posar com fites, moltes fites i era com impossible arribar.
Llavors, com bé hem explicat als meus companys, el gènere dona molt de joc i com deia el Samuel, creiem que de construir el gènere i qüestionar-te el gènere ja és força si ho aconseguim. Està clar que el gènere ja binari està una mica passat de moda, això de que sigui lineal o madona, creiem ja amb la teoria molt de que el gènere és esfèric i cadascú que faci el que vulgui dins de la llibertat de cadascú, però cadascú pot vestir com vulgui, l'expressió de gènere, la identitat de gènere, etc, etc, respectant sobretot les llibertats, però entenent-les també. Què volem aconseguir amb aquest programa? Un cop fem aquest programa i aplicar-ho dins de presó, creiem que dins de presó, com deia la consellera, crec que era la consellera, que deia que això és una institució pública i treballem per usuaris i de vegades crec que ens oblida. Per què? Perquè aquest programa, deien els meus companys que està orientat per persones que estan a dins de presó, però és que els professionals també estem a dins. I jo el primer no tinc ni idea de gènere. Per tant, convido a tothom a que llegeixi a la teoria que el Samuel i l'Institut Català de la Dona i a Cati allà darrere i la Lluïsa de la Secretaria d'Igualtat de la Generalitat ens han fet formació i ens han fet debatre i entendre que el gènere no l'entendrem mai, però sense llibertat molt menys. Llavors, convido a llegir el programa. En quant als usuaris, amb el clic ja tenim prou, però perquè creiem que fer un clic en gènere és qüestionar-te molt, no? Qüestionar tot el que volem canviar, tot el que havíem après i quan ens hem equivocat, no? Fins ara. I jo també agrair el treball en grup i sobretot agrair a l'equip de Brians 2, als meus jefes, per la paciència de venir aquí i als companys de referents de gènere, del grup de gènere, la Lali, jurista, tothom, el Lluís, la Leni, perquè la feina de referents de gènere i del programa no es pot aplicar només amb una persona, sinó és amb un consens professional i amb una entesa. I a partir d'aquí, ja, poc més a més. Gràcies, però bueno, volíem acabar dient-vos que el programa aquest, de forma pionera, s'ha començat a impartir en el Centre Penitenciaris de Joves. Vam passar l'esborrany del programa i al mes d'octubre vam començar. I penso que és un bon lloc com per conèixer una primera impressió de com està funcionant aquest programa. Està per allà el Pep, que no sé on està, però que està allà, la Elisa està allà. Si podeu passar-li un micro, o si voleu venir aquí també podeu fer-ho, si us voleu venir aquí davant. Nosaltres hem començat a l'octubre i la veritat és que és un programa que com a tal és molt motivador. Jo com a dona la veritat és que a mi ja em sembla bé que es treballi des de la perspectiva de gènere. Sí que el contingut jo el veig molt actualitzat, la veritat és que són totes teories que s'estan aplicant avui en dia, que és el que ara mateix està treballant a tot arreu. I la veritat és que l'organització, quan a sessions i tot això també... Sí que ho veiem que ho podem aplicar en el dia a dia. Sí que ens quedem com una mica curts amb el tema audiovisual, que sí que està molt bé, hi ha molts recursos, però clar, estem a la feina. Jo vull baixar un vídeo del YouTube, jo no tinc aquesta possibilitat, no tenim aquesta possibilitat. Si el volem reproduir ja és una autèntica odissea. ¿Vale? Llavors crec que sí que és cert que d'aquí sí que s'hauria de facilitar també als centres els mitjans per poder portar a terme aquest programa en condicions. Val? Sí que crec que també nosaltres, per exemple, quan treballem amb altres programes, hem treballat amb les toxicomanies, ja sabem que els interns quan surten per la porta arribaran amb altres interns i els diran lo guai que és estar col·locada tot el dia. Però quan arribem amb els professionals sabem que el discurs anirà en una altra línia, que no serà vamos a estar col·locados. Amb el gènere no passa això. Amb el gènere no es reforça només
amb la resta d'interns el tema de la masculinitat hegemònica, sinó que també veiem que es reforça, que els professionals també ho reforcen. Llavors jo crec que aquí sí que hauríem de treballar també els mateixos professionals des de la perspectiva de gènere, donar aquesta formació no només als interns, sinó també als professionals, ja siguin psicòlegs, educadors, funcionaris, qualsevol persona, perquè crec que tenim aquí inoculat el gènere, la masculinitat o el patriarcat aquí en vena, no? I se'ns fa difícil tallar amb tot això i no reproduir-ho després amb els mateixos interns. I després treballar també a la llarga en altres programes, perquè clar, són 3 mesos i si després es queda ja tallat, hem posat allà una semillita, però s'ha de... Pepe. Nosotros, el problema principal que nos encontramos, además, que seguro que vosotros lo conocéis, son los prejuicios que ellos tienen antes de intervenir en el programa. Rápidamente se etiquetan y son etiquetados posiblemente como violadores, como problemas de. O como personas que han tenido problemas de violencia de género. De violencia de género. Ellos se ven reconocidos ahí y es el elemento que intentan que intentan evitar, y nosotros lo encontramos lógico en ese aspecto, pero claro, tampoco lo podemos luchar contra esto, es muy difícil, y más dentro del ambiente del centro. Además de esto, lo que ya he dicho, la falta de herramientas para nosotros es básico, son jóvenes, o sea, tenemos una triple o una cuádruple discriminación, jóvenes dentro de prisión, con poca formación y con una socialización en el ambiente que les corresponde. Contra esto hay que luchar. Nosotros, yo creo, desde el primer día, y creo que coincidimos con el programa, que por cierto, bueno, personalmente os doy las gracias porque es de lo más actualizado que he encontrado, ¿no? Y además, bueno, coincidimos plenamente. Yo creo que nos conformamos con ser solamente con que salgan 4 gotas de agua, que se hayan modificado, que lo ha empleado no sé quién, que se modifiquen un poco. 4 gotas de agua que vuelvan a ese mar inmenso. Si conseguimos que los 2 grupos salgan 4 gotas de cada grupo, yo personalmente me doy por satisfecho. Y además, si conseguimos algún concepto técnico, que el otro día hubo uno que me corrigió, has hecho un micromachismo, ¿no? Me encantó, ¿no? Si conseguimos además que haya un avance por aquí, mejor todavía.